Israel lliure. Si algú, exercint el seu dret d'imatgeria, no vol aparèixer a la gravació, pot ser de l'última fila de butaques lliures de l'enfocament de la càmera. Gràcies. Molt bona tarda, gràcies per haver-nos convidat a fer aquesta estrena d'obres aquí al centre de l'Escai. És un plaer per nosaltres poder estar aquí amb vosaltres i espero que us agradi aquestes obres que anem a interpretar. Merci.
si estan per streaming també ho tindran, veritat? La descripció del vídeo. Thank you.
scordatura che sta lì.
farem una obra que el compositor, el Domènec González de la Rubia, no està aquí present, però sí que hi és via streaming. Per això que l'streaming sí que funciona. Aquí, cada vegada que es fa concerts, em comenten que cada vegada hi ha més gent connectada per streaming. O sigui que la gent ens segueix, vol escoltar música i vol fer cultura. O sigui que gràcies a tots els que estan fora també per streaming que s'està veient. Total, que anem a fer aquesta obra que es diu Canto d'Ànimes. La comento una mica més que res perquè és l'última que ens va arribar a les mans, que la va poder composar fa poques setmanes. I bueno, és un lament, un llant entre una cançó popular extremenya. Espero que us agradi. Gràcies per haver vingut al concert i és un plaer tocar per vosaltres. Merci.